Fins a 11 colles geganteres han omplert els carrers de la Garriga aquest diumenge en motiu de la 29a trobada de gegants. Grups vinguts de dins i fora de la comarca han animat amb els seus balls a les desenes de persones que han sortit al carrer per gaudir de la festa. És un honor perquè, a més, aquest any celebrem els 35 anys dels nostres gegants i els de la Garriga, juntament amb els de Centelles, són els nostres padrins. Hem portat el Galí i el Viscarri, que són els dos resolers de Granollers. I, bueno, portem la colla un parell d'anys, que anem venint i, bueno, ens ho passem bé. Ja és tradició que la trobada sigui un dels actes que s'inclou dins del programa d'activitats prèvies al Corpus. La plaça de l'Església ha estat el punt i final del Cercavila i on les colles han protagonitzat els seus millors balls. Ens passem tot l'any treballant per poder fer aquesta trobada. Pensa que durant tot l'any ens anem fent cercaviles per tot Catalunya per després vindre que aquestes colles que nosaltres visitem ens visitin elles a nosaltres. La colla de la Garriga ja prepara la trobada de l'any que ve, que servirà per celebrar els 30 anys d'aquest acte.